En el fragment de l'Evangeli d'avui, segons Sant Lluc, ens introdueix en el camí que fa Jesús cap a Jerusalem i a totes les seves aventures. Així doncs, aquest fragment podríem dividir-lo en dues parts. En la primera, els seus deixebles, enduts pel ressentiment cap als samaritans, demanen l'aprovació de Jesús per descarregar la ira sobre aquests. Jesús, però, alliçona els seus deixebles fent-los veure que tant ells com els samaritans han tingut la mateixa actitud un contra l'altre i així doncs segueixen el camí. En la segona part d'aquest evangeli ens trobem a tres deixebles que durant el camí decideixen parlar amb el seu mestre. Els tres, des d'un principi, no són gaire conscients del que significa seguir Jesús i aquest els va ensenyant què és l'autèntic camí. Si agafem el text i el reconduïm a l'actualitat, quantes vegades ens hem comportat com a samaritans i hem tancat alguna porta? Quantes vegades ens hem sentit deixebles i ens han tancat la porta? Ens agradaria ser més com Jesús, que quan ens tanquen la porta perdonem i busquem un altre lloc on ens la puguin obrir? Per altra banda, també podem ser deixebles que un cop s'han endinsat a seguir Jesús i a fer amb ell el camí, no sabem com, però a vegades posem en segon pla aquest camí. Quantes vegades hem dubtat a seguir-lo? Potser en general hauríem de plantejar què és el que ens demana Jesús quan escollim seguir-lo. Creus que saps quines són les regles del camí? Què ens diria Jesús al veure'ns pel carrer sortint de missa? Realment sabem si caminem amb ell? Moltes preguntes per respondre un mateix.